El sector cultural a Catalunya està en perill. La Covid-19 l'ha golpejat durant aquest llarg temps i són molts els que encara estan esperant les ajudes econòmiques que les administracions van prometre a mitjans d'any. Es calcula que les pèrdues seran devastadores, un 36,5% dels ingressos d'aquest any. Unes dades que provoquen que el sector reclami mesures econòmiques urgents. Però com estan vivint aquesta situació les escoles que es dediquen a les diferents branques artístiques? Parlem amb totes elles, amb els seus responsables i també el seu alumnat. Escola Eòlia Sat, Escola Superior d'Art Dramàtic. Fundada a Barcelona l'any 2000, ha dissenyat una formació professional, incorporant les tècniques més avançades i amb un equip docent integrat per professionals de l'espectacle, en actiu i d'alt nivell. Doncs a Eòlia l'ha afectat i molt com a tota la societat, no? Com un agent actiu, en aquest cas de docència i d'art dramàtic, doncs ens hem hagut d'adaptar com totes les escoles, no? I evidentment, des de segons el moment de confinament, de pandèmia, doncs bé, ja des del començament es van passar totes les sessions online, ja des del primer dia, vull dir que realment no es va perdre ni una sessió de classe, però us podeu imaginar com s'ha d'aguditzar molt l'enginy per uns estudis d'art dramàtic, no? Que són essencialment pràctics. El confinament va ser molt dur perquè, clar, de sobte passar de fer tot aquí presencial a classe a fer-ho a casa, dansa, interpretació, altres assignatures teòriques, doncs és molt complex. Personalment, la primera vegada va ser més difícil, necessitàvem temps per adaptar-nos i ara la meitat de les assignatures, una mica més de la meitat, han passat online i les que són pràctiques, com per exemple direcció d'actors, sí que és presencial, tot i que també ho combinarem amb online. Ni tan mal, vull dir, ho podem combinar, llavors tampoc ha afectat tant. Evidentment, per entrar a marcar mesures per sectors, doncs evidentment també una mesura que pot ser vàlida i necessària per un àmbit, de cop en aquest aspecte arrastra molts altres àmbits i molts altres casos que igual estan prenent totes les mesures i s'han esforçat en millorar les condicions, en buscar sistemes realment de seguretat que siguin efectius, no? En el moment que es pugui demostrar que hi ha hagut casos de contagi en actes culturals i de més, i amb els números a la mà, doncs podem prendre mesures, però ara mateix els teatres, almenys l'àmbit que més conec, em semblen espais molt segurs on s'estan respectant les normes i em sembla que s'està impedint fer la nostra feina ara mateix. Les mesures que s'han pres, hi ha moments en què jo he estat d'acord que es prenguessin i que potser s'havia de reduir l'aforament o tancar temporalment els teatres. El que sí que veig que s'hauria de mirar i que tots som responsables de denunciar-ho, és els ajudes que hi ha. Que no pot ser que es tanquin o que es redueixi l'aforament i que no es faci res per les persones que s'han quedat sense feina. Penso que aquest moment seria un bon moment per replantejar certes coses en l'àmbit de la cultura i crec que tinc esperança que reobri tot com hauria de reobrir-se i que puguem fer la nostra feina. Sí que en sortirem, perquè és el que vull creure. No ho sé, no em puc imaginar quin futur m'espera com a professional. Vaig deixar de pensar-ho perquè no ho sé. Espero que bé. Memory s'ha consolidat com a centre de formació a la ciutat de Barcelona, en especial en l'àmbit del cant, amb més de 20 anys d'experiència i adaptant-se constantment a les exigències i realitat laboral artística. Al març, quan ens van confinar tots, òbviament, i ara, doncs, amb aquesta aturada que ha suposat reprendre les classes online, les estem lluitant, estem mantenint, però, clar, les disciplines que fem, fer-les online, pots fer coses, pots treballar d'altres maneres, sobretot altres disciplines complementàries, nosaltres aquí en donem moltes, ens estem centrant, diguem-ne, ara parlem del cant, però totes es veuen molt afectades perquè la gent està aprenent i necessites el contacte directe amb el professor i que el professor et manipuli moltes vegades. Las clases por Zoom agotan, porque era todo el día la formación profesional, son muchas horas que las hacemos presenciales, pero en el caso del confinamiento había que hacerlas online y no se redujeron las horas lectivas, entonces acabas agotado y cansado. Al final, òbviament, hi ha moments que dius és que ja no més.
però i al final hi havia alguna cosa dins meu que dius que has de seguir, al final la situació és la que és, o t'adaptes o estàs tot el dia plorant. La sensació que tens és de gens d'empara, és a dir, s'ha de tancar, d'acord. I què més? O sigui, de què mengem? De què mengen les famílies, del professorat que tenim aquí, com mantenim el lloguer d'això, perquè aquí darrere hi ha un senyor que vol cobrar el seu lloguer del local. Si ningú afluixa i tothom vol el seu, patem tots. Molta gent s'ha quedat sense treballar, al final hi ha molta gent que viu d'això i no només actors, sinó hi ha molta gent detrás i no s'estan donant mesures, jo crec, del tot bones en el sector de la cultura com per ajudar aquesta gent a que al final aquesta gent menja al final del mes, no viu de l'aire. No pot ser que tu hagis de tenir 6 alumnes en una classe i pugis als ferrocarrils i vagis enganxat amb la gent. Això no pot ser. Els trens estan plens i tu quan vas al teatre te fan entrar en fila, d'un en un, separats, t'has de posar el gel, tens seients d'espai. Vull dir, jo crec que la cultura és supersegura i que és injust tot el que ens estan fent. He après que hi ha més bonomia del que de vegades sembla i que sempre ve del poble. I sempre ve de la gent de peu, de no us volem deixar, ens mantindrem, farem el que sigui. En general se'ns ha mantingut tothom. Las esperanzas están ahí y mejorará, obviamente sí, va a mejorar. Y si no, oye, aprenderemos también de lo que la situación nos ofrezca, porque al final todo tiene un aprendizaje detrás y si tú quieres, pues lo puedes conseguir. Y aunque suene un poco filosófico tal, es así y lo veo así y muchos de mis compañeros también lo vemos así. Y como dicen, ¿no?, que la crisis es una oportunidad para aprender de una manera diferente, pues es lo que hemos hecho. Coco Comín, l'escola de dansa i comèdia musical fundada l'any 1971, ha format a centenars de professionals en les diverses disciplines de ball. És el centre de referència a tot Espanya en aquesta línia formativa. Com ha afectat la Covid-19 a l'escola? De la pitjor manera que la podia afectar, que és deixant els alumnes a casa. Uns alumnes que tota la seva formació és pràctica, no tenim assignatures teòriques. És a dir, una tristesa i un despropòsit perquè han interromput el seu avenç de la seva carrera principal, que és cantar, ballar i actuar. Doncs està molt difícil perquè hem estat molts mesos sense fer classes i ara de cop i volta quan les podem començar a fer te n'adones que no tens l'espai perquè estem a casa i, ostres, doncs és molt complicat, no és el mateix ni les mateixes condicions estar en una aula que estar a casa teva i treballar a través d'una pantalla. Home, és més que indignant, trist. Primer perquè no se'ns té res en compte, perquè molts altres estudis es poden fer online. Òbviament, no demanem un tracte únic, per dir-ho així, no? Però demanem una mica d'igualtat perquè nosaltres, és la nostra formació, treballem amb el cos, no podem parar. Per nosaltres parar unes setmanes com parar un mes per una persona que no està fent, que està fent alguna cosa que és d'estudi de text, per dir-ho així. Llavors, bastant dramàtic, la veritat. Tenim instal·lada una càmera a cada una de les aules, que en total aquí n'hi ha 9, i el seu ordinador corresponent, i tot enllaçat amb la xarxa wifi de l'escola. Llavors és un sol professor, sol, cridant, saltant, parlant, sense ningú que l'escolti, i així ens ho anem fent. I estem emitint 44 classes diàries, des de les 9 del matí fins a les 10 de la nit, que ja hem de tancar. Les classes de dansa no és simplement anar, vull dir, és que no és només ballar un sol, sinó que al final és compartir un espai, i això el dia de demà, quan tu surts a un escenari, doncs has de compartir l'espai, amb les posicions, tot això. Llavors ara jo tinc la sensació, és molt fred tot plegat, a més no veus els teus companys, no saps ben bé com ho fa el profe, tampoc sents ben bé la música, és com una mica de sentir-se com una mica desprotegit, potser, no ho sé. El que sentim nosaltres és que no hi som, no figurem, no ens tenen en compte, no saben que existim. És que en ple 2020 hem de seguir recordant que la dansa és una feina i que nosaltres estem estudiant i que nosaltres també treballem a escoles i que haguem de reivindicar a any 2020 això encara és que ho trobo molt trist. Hi ha molta gent que viu de la cultura, jo vull viure de la cultura i no pararem. És igual de necessari que d'altres coses la cultura.
per mi. Els ballarins, de veritat, segueixen les pautes, però al mil·límetre. A més, són gent que controla el cos, per tant, controla el seu espai. Mai veuràs que dos ballarins xoquen o perden les distàncies de seguretat. No, ells estan acostumats a funcionar com els avions en esquadra, que poden anar fent filigranes i mai xoquen. Per això aquí no es perden les distàncies de seguretat, ens hem après a ballar amb mascareta, fins i tot amb els exercicis d'alt impacte, que necessites més aport d'oxigen, també, disciplinadament amb la mascareta. Hi ha exercicis que ja no els fem, perquè ja no es presta. Vull dir que som molt disciplinats, per tant, en una escola de dansa és on s'està més segurs, i sembla un quiròfan, això. A mi m'ha servit molt per tenir clar què és el que vull i què no vull a la meva vida. És a dir, jo ho tinc molt clar, ja tenia clar abans que volia dedicar-me a això, doncs ara encara ho tinc més clar. M'ha fet valorar més encara el que necessito a la meva vida, que és la meva passió, és això. La meva feina és la meva passió. És el ballar, el musical, tot em dona la vida, bàsicament.